giré la tòpira, la meva dona va agafar un càncer i no vaig pensar mai que morís. Així és que ho és tot un misteri. I gràcies a Déu no mort. Va ser forta i em fa 7 anys encantat de la vida. A quin remei li toca d'estar contenta. 20 operacions. Penses en tot. I pel que és i per l'edat que té, t'asseguro jo que és una flor. Tota la vida em porto 48, no 49. Bueno, antes pensàvem d'una altra manera. Hem passat el nostre, Hem passat bo i dolent. Què serà millor? Què serà pitjor? Ara mateix, mira, escolta, encara no camini. Ara li hem hagut d'operar el ginoll que avui l'he de portar que li traguin els punts. Com que nosaltres hem passat coses que d'això, però gràcies a Déu ens hem tirat endavant. El reforçament d'això és que ho senti sempre. Aunque hi ha moments que no pensis, tothom pot pensar el seu, Hi ha moments que diries, ho engego tota la fresca, però hi ha cops que no. L'estat no mos deixa viure, És així, noi, la vida és així. Molt puta.